7 anys. Com ha contribuït a la teva malaltia? Bueno, jo tinc esquizofrènia i veig hostilitat i amenaces a tot arreu que realment no hi són, no? Però jo les veig. I aleshores el zen m'ha servit per relaxar-me i per confiar més. T'ha ajudat més del que pensaves? Sí. Ho sabries definir com? Perquè porto una vida, faig coses que abans no podia. Com ara estudiar, portar a la casa, coses bàsiques però que per mi, doncs, abans de fer zen em costaven més. I què et va decidir aleshores començar a fer meditació, a fer zen? La veritat és que no me'n recordo per què vaig començar. És una mica Mushotoku. Saps el que és Mushotoku? Sense no obtenció. Clar. Bueno, vinc al dojo perquè em sento estimat i perquè, com ja t'he dit, em puc relaxar i això fa que pugui donar més de mi mateix i en resum estimar més el món que m'envolta. Doncs moltes gràcies. De res.